Equip de Ramon Miravet, com porteu l'anglès? Jo crec que una mica menys bé que elles, però bueno, m'estan ajudant molt. Sí? Serà important, perquè a més canteu amb l'idioma que canteu, se us ha d'entendre. Aquesta tasca no la fareu sols, la fareu molt ben acompanyats per una persona que us ajudarà molt. Un English coach, podríem dir. Sí. So, ladies and gentlemen, please welcome Simon Brampton! Surprise! El Simon és una persona molt, molt energètica, molt energètica, molt, no sé, propera també, amb moltes ganes d'ajudar, molt compromès. Primer, el que farem és un walk, a walk through. I anem a veure exactament què volia transmetre en Ramon. Hem estat mirant el significat i la veritat és que és una nit d'estiu. Hi ha molts d'estels al cel, no? Diu la cançó també i tot... També a la nit, a gener, també hi ha molts estels. La formació del Simon de cara a cantar la cançó m'ha servit a... també per entendre una mica el significat, no?, de la cançó. Posa the crash of the ocean on the rocks. The crash of the ocean on the rocks. I l'altra cosa, the beat. The beat, the beat, the beat. Això és el so que més errors feu. Vale. Beat i... beat. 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 Vale, aquest és... si estàs una miqueta estrenyit... beat, beat, beat. Beat. No, estàs dient beat. Estàs dient beat, acabo de dir beat, home! Com jo no sóc nativa, tot i que puc parlar bé l'anglès, doncs hi ha certes paraules o certs sons que és veritat que potser no els pronuncio com una persona nativa, no? I llavors sempre va bé tenir un profe de fora que et pugui dir, pues això, fes-ho així. Anem a fer la cançó ara, vale? Mm-hmm. I anem a veure dos o tres d'aquestes paraules amb els sons, vale? Heavenly bodies gazing down. Heavenly bodies gazing down. Gaze. Bewitched by the music. Lose control. Drink the elixir. To be forever young. No chance for mavis. Time goes by. I'll see the moment now. I'll seize the moment now. Seize. Un altre cop amb el seize. Seize. Sempre serveix, no?, que algú que sigui anglès o americà t'ajudi, perquè hi ha coses que al final, si en català no parlant o castellà no parlant, no tenim. And there is no turning back from the journey that we're on. Fantàstic. Thank you. Did you enjoy that? Was that fun? Did we have fun, everyone? Yes! M'ha agradat molt com a professor d'anglès. Ojalà tinguéssim més professors d'anglès així a Catalunya, a les escoles.